Vale, apagaré. Vale. ¿Podéis apagar la luz alguien, por favor? Ahora. Vale, ahí està tenint lloc una reacció de luminescència. Val? He mesclat dos dissolucions, una que conté aigua oxigenada, com el que hem estudiat avui tota la vesprada, tenim aigua oxigenada, i en l'altra tenim una substància que es diu luminol. El luminol l'heu escoltat alguna vegada? No? Doncs el luminol és una substància que quan està en contacte o reacciona amb oxigen, i al reaccionar el que fa és que s'obtenen espècies en estats, són inestables, estan en un estat excitat, en energia. Passen a un estat excitat